Un dia més que tenim la sort d'aixecar la persiana, d'obrir la porta, de poder veure't altra vegada, de preguntar-te com estàs, de poder-te dir adeu, fins demà. I, sobretot, per donar-te les gràcies. Un gràcies per venir, per tornar. Gràcies per deixar-te aconsellar. Gràcies per confiar i per escoltar. I gràcies per la paciència, perquè junts donem vida al poble. I això és gràcies a tu. Gràcies. Hola, bon dia. Bon dia. Què tal?